Prenem el repte d'en Jordi Cintrà, el nostre amic, que avui nosaltres aquí traspassem a 4 entitats. A l'Escola Pia de Calella, al Club Esportiu Vela de Calella, els nostres amics i companys de teatre del Centre Creatiu i Cultural de Pineda i l'última entitat, l'Escola Pia de Calella, i l'altra quarta era... sí, molt important, Ràdio Calella Televisió. Aquí també. Vinga, nois!